Bon vespre. Els sindicats Usó i Cipla han convocat avui 12 noves jornades de vaga per als tripulants de cabina de Ryanair Espanya. Serà a partir de dia 12 d'aquest mes en plena temporada alta. Demanen la mediació de la ministra de Treball, Yolanda Díaz, per poder negociar amb l'aerolínia. Aquest anunci es produeix en un dissabte en què coincideixen les vagues de Ryanair i d'EasyJet. En els tres aeroports de Balears, les companyies aèries afectades han patit la cancel·lació de tres vols i retards de diferent magnitud en 138 operacions. Avui és el dia del cap de setmana amb més activitat als aeròdroms de les Illes, amb prop de 1.600 vols programats, una xifra lleugerament inferior a les mateixes dates del 2019. I les Balears lideren la inversió hotelera a Espanya. Segons la consultora immobiliària CBRE, una quarta part de totes les transaccions realitzades a l'estat espanyol es varen produir a les Illes. La majoria de les operacions són adquisicions d'hotels de 4 i 5 estrelles, però també d'establiments obsolets per a reformar-los. I una operació policial coordinada per la Interpol ha permès detenir a Eivissa, el que les autoritats de Suècia consideren que és el criminal més actiu del país escandinau. La detenció ha estat realitzada per agents de la Policia Nacional. El presumpte narcotraficant es trobava de vacances a les Pitiüses i va ser arrestat mentre era una terrassa. Amb aquesta acció s'ha desarticulat una activa organització de narcotraficants que utilitzava el territori espanyol com a porta d'entrada a les substàncies estupefaents cap a Europa. Un jove turista de 20 anys està ferit greu en traumatisme cranioencefàlic i altres lesions després de precipitar-se des del tercer pis de l'establiment on estava allotjat. L'accident s'ha produït aquesta matinada des de les 4 i mitja. La Guàrdia Civil investiga els motius de l'accident. Només el 16% dels joves a menors de 30 anys s'han pogut emancipar. Tot i ser una de les comunitats amb la taxa d'ocupació més alta, tenir una feina a jornada completa no garanteix poder comprar o llogar un pis. Segons l'Observatori d'Emancipació, els joves han de destinar prop del 90% del seu sou a les despeses de l'habitatge. La principal via d'accés a Santa Ponça serà remodelada íntegrament. L'avantprojecte de reforma de l'Avinguda Jaume I preveu soterrar el cablejat, millorar el clavegueram i embellir la trama urbana amb una inversió pròxima als 3 milions d'euros. I just una setmana després de Sant Joan, el calendari de festes populars no s'atura. Es fan celebracions tradicionals i també neofestes. Nosaltres en guany ens han triat i l'any que vol per un costat. L'amo i sa madona han pronunciat des del balcó de l'Ajuntament el pregó del Carnaval d'estiu de Campanat, una festa que en pocs anys s'ha convertit en tota una referència. Després de 2 anys sense poder celebrar per mort de la situació sanitària, campaneters i visitants han recuperat les disfresses i l'alegria. Més recorregut històric tenen les celebracions en honor a Sant Pere, patró dels pescadors. La confraria de Palma trata avui a hora baixa en processó la imatge del sant i després d'embarcar-la s'ha iniciat la tradicional processó marítima per les aigües del port.